com afrontem la mínima obra que es necessita, que ja està consensuada en aquest cas amb la comunitat musulmana, que és la que demana unes condicions més especials en el cementiri, però que hauríem de com a mínim obrir aquestes primeres tombes que no estan a punt avui i que, per tant, si es produís un enterrament avui mateix, doncs no seria possible fer-ho. Això passa per unes reformes en el cementiri que tenen a veure amb això, amb la sala de vetlles, tenen a veure amb una major seguretat, que es demanaven càmeres de seguretat en alguns punts que no n'hi ha, amb aquesta adequació a una confessió, doncs, que en aquest moment ens demana, doncs, unes tombes especials fetes d'una manera determinada, i encara alguna cosa més. Espero que ben aviat, doncs, els hi podrem donar notícies de veure com afrontem aquesta obra.